Ens trobem a Lijiang, hem llogat un tàndem, aquí se'ns pot veure el Xavi i a mi en el tàndem, i ara ens dirigim cap a Baixa, un poblet que està a la vora de Lijiang. Estem a Lijiang, s'ha fet de nit i encenen totes les llumetes, aquestes vermelles, i dona molt d'ambient al carrer. Aquesta és la part tranquil·la de la ciutat, és on estem nosaltres allotjats. I bueno, ara anem a veure què tal està això per la nit una mica. Diuen que hi ha molt d'ambient i hi ha molta música al carrer i tal, i això és el que volem veure. Mireu a tots els que estan ballant allà dins. Només són les 9 de la nit i estan tots com... Quina marxa que porten tots! És molt surrealista, això. Estem a la gorja del Salt del Tigre, que és un dels escenaris més famosos d'aquí a Xina. El riu segueix per entre aquests penya-segats i l'escenari és espectacular. Es pot veure com baixa per allà baix el riu i les muntanyes aquestes que arriben a més de 3.000 metres d'altura. I bueno, ens estem fent una excursioneta per aquí. Estem baixant pel penya-segat i ara hem trobat un lloc on es torna vertical i l'Alfredo... Intentarem baixar sense estalvi. Bueno, no tan fàcil. Amb precaució, però... Aquí tenim una altra escala. I ara el Xavi, no sé si se'l veu, però aquí està el Xavi que està baixant la pedaç d'escala aquesta, vertical. Vinga, Xavi! Hem baixat tota la gorja i aquest és un dels ràpids que podem veure d'aquí del riu. És altíssim. I a l'esquerra es pot veure l'escala per on hem pujat. Com? A l'esquerra es pot veure l'escala per on hem pujat. No, hem baixat. I després pujarem. Per allà hem baixat. Ja hem arribat a dalt de tot. A la meitat. Ara ens queden 3 hores més de pujar cap allà. Què, Xavi, estàs cansat? Estic traient la llengua per la boca. Fins allà hem de pujar ara. Venim d'allà baix. Ens ha costat una horeta pujar. I ara en teoria ens queden 3 hores més. D'allà baix és d'on es perd la muntanya. Estem a la muntanya i ens estan fent companyia unes cabretes. Anem a seguir endavant, a veure si arribem ja a la guest house i podem descansar una mica. Perquè avui portem tot el dia caminant. Ens queda una horeta. I ens queda només una horeta de caminar. De camí ens hem trobat aquí amb aquesta cascada i com que em sembla que a l'hostal no tindrem dutxa, el Xavi ja es comença a dutxar una mica. Està bona? Molt bona! Ja està, ja m'he dutxat. Aquestes són les vistes que tenim des de l'habitació. I aquesta gent són els cabrons que ens han despertat a les 6:30 del matí, que s'han fotut a cridar. Aquí és on estem dormint, nosaltres dos i el Ham, o pernil. Que és en xino que ens hem trobat a l'hostal i ens ha acompanyat tot el viatge per aquí caminant.
ens trobem al lavabo, però aquest lavabo no és un lavabo qualsevol. És el lavabo amb les millors vistes del món. Això és el que diu la guia de la Lonely Planet. Aquí podem veure les muntanyes i aquí mateix tenim el lavabo. Una mica d'aigua per tirar de la cadena i mentre pixes pots contemplar la muntanya. These two guys are crazy, man. They want to take a bath in the waterfall. Grubby and Javi. Yeah. Look, look, look. Look, look, look. Okay. Look at this boy. Okay. Woo! It's okay? Oh! It's so cold. Is it cold? Okay. Estem a un spa. És l'spa de la muntanya perduda. I aquí l'Alfredo s'està prenent un banyet de cascada. Està molt bona l'aigua. Boníssima. Hem anat al súper i hem comprat una pasta de dents de cirera, el sabó i una ampolleta d'aigua. Tot això per €1,50. Però el bo de tot és que hem estat 1 hora i mitja dintre del súper. Bueno, plantejant una mica a veure el que teníem, però al Xavi el que més gràcia li ha fet és que quan estàvem amb la pasta de dents i el sabó ens anaven seguint 5 dependentes que 2 o 3 dies estan tallant les ungles amb un tallaungles i ens anaven ensenyant coses i no sabem què ens deien. Ens hem passat molt bé dins. Aquí a Lijang hem de marxar cap a Kunming per anar cap a Guilin i ens trobem davant de l'hostal amb una boda. Sembla ser que és com mig tradicional o alguna cosa. That's right. La que va en el cavall és l'esposa, la que es casa, vaja. That's the bride and groom. The groom's dragging the horse. I el que porta el cavall és el que es casa. El que es casa i la que es casa. No. ¡Viva los novios! Hem arribat a Kunming, ja estem fent cua aquí a l'estació de tren per comprar ja els últims bitllets de la Xina. I ens hem posat a la cua que hi ha menys gent, però també és la que més gent escola. I si us fixeu, bueno, si us heu fixat en el vídeo, hi havia moltíssima gent fent cua aquí per comprar bitllets. Ara hi ha un policia que està ordenant una mica les coses, però tampoc gaire, no li fan gaire cas.